Hola, Esquinimers! Ja veieu on som. Un altre any més a Vilafranca. Gravel Penedès, és un espectacle. Estem aquí, el cafè està preparat, dorsal, ampolles de vi, que ara us ensenyaré. I res, avui a orientar-me. A veure què farem i com anirà. A la tarda la festa continua. El xispi se me'n fot. Fent inauguració, obertura. Ja ho veureu. Vinga, aquesta última sortida de Rossi Roads 2026. Vinga, va, a poc a poc. Mig amagat, fixeu-vos bé, val? Sortirem i arribarem d'aquí 3 hores. Una hora o altra arribarem. Hem de mirar 3 hores de rellotge i au. Menys de 3 hores. Queden 13 minuts. 13. Ui, encara m'he de pensar 13 minuts a veure què he de fer. Vull al bar, tio. Sí. Encara donar temps de fer un cafè. Si m'ho he de pensar tant, no ho aclariré. De què vols? Doncs me sembla que sortiré cap aquí baix. Espera, A buscar la 34. I després aniré a fer aquestes que estan al voltant, que sumen bastants punts. molt bé, ben I pensat. llavors quan tiri avall, de la 81 i tal, 63, i llavors potser m'entretinc per aquí a buscar aquestes més de per aquí i pum, he arribat al lloc. Molt bé. Una mica, jo crec que optaré per això. Les has de fer totes o...? No, és impossible fer-les totes. No, però vull dir, no, que és vale. impossible fer-les totes. Llavors què faràs? Les que facin més punts, no? Sí. Molt bé. Les que puntuen més, i a partir d'aquí ja ho sentirem a mi. I qüestió que les trobi. Jo aquí m'he dit, mira, jo al mapa ja l'he posat en igualtat. Aquí vinc a passar el dia. Però a poc a poc. Concentrats. Principi. Ni me'n s'esperaven d'estar els primers. Vale, llavors, quan fem la sortida, a partir d'aquells instants, començaran a comptar les 3 hores. I ells dos no... L'estratègia no... Torno a repetir, que a vegades És sobre costa. temps i tot. Sortim a poc. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, endavant! Vinga, va, passar-ho bé! Ara sí. Poc a poc. Bueno, bon dia i bona hora. Opa! Això d'orientar-se, anar en bicicleta, intentar gravar alguna cosa, és com... A veure... He de seguir recte, no m'he de desviar. És com impossible. M'he perdut 15 cops. Ara ja estic ubicat al mapa. Això sempre em passa. Fins que no m'ubico al mapa, m'arremia el Torre Castanyes, tio. I és una caca. Però bueno, va. Això és molt divertit. És allò tit-turit-tutí. I vinga, ara veurem com va. L'important és xalar i passar-s'ho bé. Pam! El Penedès, Guapíssim. Uah, m'estic perdent un huevo, Però també estic passant bé, mireu. Quines vistes, tio. Espectacular, Flipa, tulipa. Però a veure si trobo la punyetera fita 74 que m'està tocant la moral, Estic pillant aquí calitri, que no caldria. Iep, aquí sembla que hi ha alguna cosa per pujar. Busqueu, epa. Estic aquí tirant de trípode, que m'ho estic passant superbé. És un trencaclosques, això de l'orientació, i la lies, perquè ja l'he liat 60 vegades. Però, per l'altra banda, és molt guai. Com si anessis fent un trencaclosques, aquí cap allà i tal. I, bueno, el vas trampejant. Em perdo, em trobo. Pensaves que no aniries bé per aquí per allà, i no. Hola, bones. Ja la tenia com a gana. He llevat amb una fita, clicat, i a veure, quina me'n vaig a fer després. Però bé. Hi ha la gent que ve i va. Fitxem aquí, veieu aquest sensor? Aquí posem el catxarro aquest. Tic. Ara us ensenyaré com ho fa aquí. Com ho fa aquesta noia. Veieu? És professional, que porta ja. Xip dels bons. Vinga, a tope. Va, segueixo. Fot una pastilla de sals. Perquè amb el calor que fot. Em ve aquí jo, d'aquí un rato, fec sandesa, tu. I no caldria. Pastilleta de sals, millor del món. Bueno, al final sembla que li he agafat el puntillo i vaig fotent fenya, Vaig fotent fenya
Però bueno, no em puc desconcentrar ni un segon, per això la lio. Va, som-hi. Vinga, Però bueno, ara estem a la festa de Gravel Penedès. Ara això ja baixarà el suflé una miqueta i us vull ensenyar una miqueta tot plegat. La cosa més bonica de la festa, el xispi. I aquest any, com a novetat, s'han introduït el que en diuen la bike art, veieu? On hi ha una sèrie d'artesans i de més que han portat aquí els seus productes. Allí baix tenim la mostra de vins i caves de la zona, però per altra banda, per exemple, la Bikepack Kit, que fa unes bosses molt ben parides i molt xules, la gent de Sombra Bikes, bicicletes molt bikepackers i molt ben parides també. Voler que tenen coses interessants. La gent de Nova Fit, no cal dir, saluda! La gent de Nova Fit, que fa productes nutricionals molt bons. Si haguéssim de comprar... A veure com em convences a mi per què he de comprar productes Nova Fit. Bueno, doncs perquè la qualitat està per sobre de tot. I a part de que és un producte totalment artesanal, que el fem de forma totalment... Molt bé. La matèria primera és de primera qualitat. Sí. I estan formulades per donar aquesta energia que necessites mentre estàs fent esport i a part de portar-te tota l'energia et dona té un sabor molt bo i no et dona problemes digestius. Això ho puc ben assegurar perquè he provat els productes i valen molt la pena. Mireu, té una textura i un d'això de lujo. Avui sortiré, que he fet una moto, abans m'han fet provar els nous gels, molt bons. No m'ha fet. Apunteu-vos-ho. Col·laborador del Dre.cat, Pam. Gràcies, guapes. Ens veiem ara. Frasine, no els coneixia. Viking Cycles. Mira-la! Hombre! Gemma, com estàs? Molt bé. La jefa, Aquesta és la que mana aquí, La que diu sí o no, Per tant, és la que s'ha de tenir més contenta. Molt bé. Un èxit una altra vegada, Sí, fantàstic. Molt guai. Ara ho deia, dic, aquesta primera fira, molt contents perquè són Són puntets de qualitat i passos endavant. Totalment, i marques i coses especials, coses diferents, coses que no trobes. Correcte. I per tant, doncs, és interessant que hi siguin amb un públic també molt diferent, un públic divers, familiar, i com sempre molt contents de com està anant tot. Home, i demà més, contents que estiguis també aquí, Home, gràcies. Jo ja sabeu que des del primer dia em sento com a casa i em sento com a part de la família. Gràcies, demà més, però amb molta calor, Ui, vaig a omplir els bidons d'aigua que mare de Déu. Ale, fins demà, a vosaltres. Iggy, bicicletes Iggy. I els meus amics de Revolt. Bons vídeos, Gràcies. Vas fer bon vídeo, artista? Bueno, anem fent el que es pot. Sí, no? Sempre el que es pot. Demà ens veiem o què? Sí, demà pedala un ratet. Ah, molt bé. Ve de crema i aigua, Aigua, sí, que fa calor demà, Demà ens morirem. Anem a veure, fins ara. A veure, aquí en David tenia productes de Baude i són mola molt perquè són els eixos fan que la pròpia llum es recarregui, tenen com una bateria i és va de conya per poder anar amb la bicicleta i no dependre d'enxufar o no enxufar els productes. I ara vull ensenyar-vos els productes de Revolt, de la Laia i l'Arnau, que mireu, fan unes coses tan xules. Arnau, de fer unes coses molt, molt guapes. Laia, sou uns màquines. Quina és la característica més principal de Revolt? Que som un bon tàndem. Home, salta a la vista això, No, però ella és el disseny, tota l'estètica que té és cosa seva. Però la part tècnica de les... Bueno, no hi ha res millor que compartir coses i aficions, També pedaleu junts? No. No. Ai! Aquí això ja m'ho conec jo, No, però explico per què. Perquè l'Arnau no pedala, de moment. De moment. L'Arnau corre, escala, fa alpinisme. Lo de córrer. És broma. Però de moment encara pedalar, no. Algun dia. Home, sí. Que cansa menys. Doncs res, acabeu de mirar quines xulades i a tope, seguiu igual perquè mola molt els vostres productes. Guapos, ens veiem ara. I res,
Has fet una miqueta aquí la volteta, cap aquí baix han estat donant pizzas, que hi havia una cua que flipes tota l'estona. Pizzas d'Estrella Itàlia. La família de Grava Fallonera, el Bepo, l'Uri, les noies, el Gael. Saluda! Ven aquí. Màquina! I a més ens han donat un munt de pa amb tomàquet i llangonissa. Anem a saludar els sòcios de Girona. Mira, mira, el meu germà. El doble de les pujades. És el que fa, el que surt pedalant? Ell és el que baixa i l'altre és el que puja. Sí. Aquest és el que mana. El que parla i jo que pedalo. Papa. Però bueno, aquí saludant a tothom. Ara, guapos, fins ara, adéu. I res, ja hem fet la volteta, més gent per allà, aquí tenim les Girona Gravel Girls i la Xispi. Va, que vam de menjar un tall de pizza i em sembla que anem a fer relax a la furgo, que ja n'hi ha prou per avui. Hola, bon dia. Hola, escrime. Mira quina patrulla que porto aquí. Poca broma, tio. Sobre rodes Steam, amb el cosí informàtic. Bé. Aquí la Nemesi. Nemesi, saluda a la càmera. Bon dia i bona hora. Allí darrere tenim l'Helena. Helena, saluda a la càmera. En català, Saluda. La màquina. Recordeu, amics, en català i puta Espanya. És que sempre allí, la falqueta. Bueno, que 100 quilòmetres i faran a calor que flipes. No que va. No que va. Però bueno, és el que hem vingut, a xalar, circuit xulo, no excessivament dur. Arnau, ja has fet alguna tirada llarga o no? Se va fer Satanga l'altre dia. Bueno. Estamos ready. ¿Estamos ready? Estamos ready. Jefe de equipo. Pues bueno, a veure què tal se'ns dona el dia d'avui i a disfrutar, que és el que toca. Pam. Sol a guanyar, tio. Ah, sí? Bueno, va, ja hi som. Un any més, Gemma. La jefa, tu, que està la regidora de Deports. De Deports. Ja ho tenim, vinga. 100 quilòmetres per endavant, que només queden 99,9. Ja ho trobarem. Bueno, mano, hasta huevo. Hasta web. Polseguera. Sortim de 50 en 50, Si sortim tots de cop. Ofegats. Hi ha alguna cosa més gran del Penedès que això? Impossible, Home, clar, tot el rato igual. Per això vaig a poc. Mira qui ens hem trobat, tio, en Cudi. Què, nano? Bé. Va parir, cada any ens trobem aquí, Sí? Això és ben parit. Com a mínim tenim l'excusa grava del Penedès. Com a mínim és un cop a l'any. Sí. Què? Bé. A tope. Amb la bici rai, bé. Diu que no l'agafa gaire, que té fenya. Gota a gota, un mal any. Un mal any. Però no per salut ni res, Sí, per salut. Ah, sí, veritat que es va destrossar el braç. No, la cama. No, que tenia el d'això que se'm mira l'altra. Aquesta sí que en sap. Aquesta és la més pro de tots. Ens posa en fila i estem una setmana ella i jo a relleus per atrapar-la. I ni així. Si Anna, riu, que estàs més forta que el vinagre. Ai, Déu. Però bueno, anem anant, que tenim per un rato. Au, som-hi. Visca el Penedès. O no. Mira, aquí veieu. La cadira, tu. La cadireta, no sé com hi diuen. Però no hi pujaré, Ho sento, però no hi pujaré. No us enganyaré, És molt maco. Però tampoc no tinc les cames jo per moltes alegries, Me les noto bastant tobetes i fluixes. Quan ve pujada, nano, ni de conya. Que allí, a l'Anna i en Xavi més endavant, ens hem separat. Però bueno, i ara sí que tinc sensació de gana, tu. A veure quin quilòmetre estem. No sé, tio, espai de descans. Quilòmetre... Hòstia, a veure quants quilòmetres porto, tio. Serà possible? Posa els bats i no posa els quilòmetres.
Anda, huevos. Porto quasi 25 quilòmetres. Oira. És lent, això, És lent, ja ho sé jo. Quan vam fer el primer any de la bikepacking, tio, l'ancestral, els quilòmetres no passen aquí. Al Penedès. O agafes terreny molt favorable, o si no, miau. Bueno, va, quedeu-vos amb això. Ja ho veieu, les rampetes del Penedès. Així, frescament, ropa! Bueno, doncs ara aquesta és una pujada d'espa, que té trossos d'ombra i tot. Ui! Va, tio, vull avituallament ja, Passat el 30, sembla que n'hi havia una ara per aquí. Però, tio, una gana, tio. Esmorzat poc. Així, aquí una mica de pa amb tomàquet i d'emmorissa, tu. I ho arreglem. Va, som-hi. Va, xaval, per fi. Ui, falta. Expulsió. A veure què hi ha aquí a l'avituallament, que tinc una gana de por. Fruita. Bueno, fruita ja és algú. Farem un tros de plàtano i vinga. Mireu això, pa amb vi sucre. Pa amb vi sucre, esmorzars i berenars de tota la vida. Això està de tonteries. Posaràs una mica de mos, jefe. I tant. Que vull una mica de mos perquè... Blanc o rosat? Blanc mateix. Sí. I n'hi vaig a fotre aquí una mica de pa amb algú de sòlid. Sòlid. Contra el llim i la suor, Six Pro és el millor. Santa paciència com s'arriben a enganxar i a aferrar aquestes pujades, No té nom, Això no té nom. Amb tot posat, 51. I res. No veieu? Quina merda de pedaleig que porto, tio. Oh! Vamos. Benvinguts a Torrelles de Foix. Sabeu que em ve el cap, no? Torrelles de Foix, pujades. Ho sento, però així va. I aquí, el guajú, que es marca pujada. Com no? Va, que quan arribem als 50, o 50 i poc, ja en principi, arribem al punt més alt de la cursa i llavors té tendència tot a baixar. Cada moment, baixar poquet. Ui, m'està agafant un aplatanament. Estic per fotre'm el gel aquell de cafè. A veure si em despejo, tu. Perquè m'està agafant una nyonya d'aquelles heavies. O l'altra opció que havia trobat que em funcionava bastant era xerrar amb mi mateix i dir-me tonteries. O ves que no em posi música, tio. Aprofitant el casco, el Sena S1, que porta els micròfons, els altaveus integrats. Una miqueta de música potser em va bé per treure'm la son de les orelles i tirar endavant i agafar una mica de ritmillo. Abans de l'avituallament estava agafant ritme i ara trobo que l'he perdut del tot. Seguim. Un cartell de Penedès 360. Ruta circular pel Penedès, clar. Sí. Va, anem-hi. Sens dubte, el pitjor del Penedès són aquestes barrancades que hi ha. Hòstia, tu, perquè ho foten tot dur, no, duríssim. Mireu, baixada forta, pujada que flipes. El tram, allí, prop de Vilafranca, tots els canvis, això, molt bé. Però quan entres en el territori aquest, d'aquí, de les barrancades, és que no. Et mores molt i vas molt a poc. Si mira, si vaig a 4 per hora, 3, si és que no es pot anar més. Estem aquí patrullant per Torrelles de Foix. He aprofitat per aixugar-me el cap, emmullar-me'l. Va! Tira! Algun Déu! Tu, iaios que van així de poc a poc, tu. És que me posen frenètic. Bueno, i ara veig aquí que la penya fa hike-a-bike. Ara sí que ja hi som tots, tu. Mare. Au, això sí que és un regalo gratis guapo, Ben guapo. Ningú ens havia dit això, que aquesta edició hi havia un hike-a-bike. Mare. Bueno, és igual. Va com va. Espero que des d'aquí ja... No sé com es diu aquell castell. A veure, Déu, això és dur. Ja anem a menos. A tobogán. Després d'una castanya, ve un regalet en forma
de corriolet. Si és que no puc ser ben màquina i també em puc matar fàcil. A baix, evidentment, els pollancres i tot això és la llera del riu Foix, que desemboca, o no desemboca, va cap a Vilafranca i tal. És el riu que creua el Penedès. I d'aquí Torrelles de Foix, i que hi hagi moltes noies de per aquesta zona que es diguin Foix. No és un nom molt comú, ni usual, però a veure-les, ai tu, que ara ja sigui el terreny més favorable, ja sembla que m'ha canviat la perspectiva, veieu? Tots aquells pollancres d'allà, tot això d'això, és per on passa el riu. Aquest és un dels moments més farèstecs i més wild. Hola, bones. Ai, com és que m'emprenya, que no em recordo com es diu aquest poble que està aquí, amb això aquí dalt tan crescut. Aigua, un moment. Ara que feia el tom per darrere m'ha vingut al cap. Sant Martí Sarroca, tu. Allà d'allí dalt. Que, joder, el tombet per darrere divertit, però... Oida, Vinga, va, seguim. Oh... Hòstia, sí, tu. Si parlava que marca el temps. Vale. Oh, de Montguard. Quin fart, tu. Què tal? Un l'hòsped. Quina regalantada de motor. Va, aparquem per aquí i descansem un rato. Mostra aquest està que t'hi cagues, tio. Així fresquet. Bueno, no està molt fresquet, però no els dono temps de refredar-lo. Però és millor que qualsevol isostar i merdes amb vinagre. Doncs bueno, va. Segon avituallament complet i arranco. Queden 40 metres, quasi res. Sort que és més bé el terreno. Una mica de crema solar. Penúltima pujada ja. Diuen, aquests nois que anava ara fa un moment, una dit, penúltima pujada del dia. I mireu com és aquesta pujada. Pujada encimentada. Gran cagada. Joder, macho. I amb la que està caient la una al migdia i no sé quants milions de graus. Però segur que estem passant els 30. I si no, allí, 30, segur. Bueno, a punt d'arribar a la Múnia, quedava 1 quilòmetre 100, 1 quilòmetre 200, l'Arbós i cap a Vilafranca. Vinga, va, som-hi, que ja anem restant. Mireu quines vistes, tio, del Penedret, tu. Increïbles. Ai, guapes, És gran i bonic, i així verd, encara més. Què? Em direu que no, això sembla Toscana, tu. Toscani. Mira que xulo. Aquests últims 20 quilòmetres se m'estan fent molt llargs. Estic a menys de 10 a meta, però... Hòstia santa, tio. M'està costant molt, Molt. Calor aquesta, mira quin solarro. Solitud. Vinga, va. Aquí, Cava Espinort. L'últim avituallament. Mengem una mica de fruita i a tope. Posa'm una miqueta de sisplau. Del dolç, del blanc. Sí, ara ja no sé ni quina cara tinc. És que de veritat, amor odi, amb el Penedès. Portem rato així. Rapatxons. Així, aquests falsos nanos. Amunt. Vull arribar a Vilafranca. Bueno, per fi a Vilafranca allà al fondo. I ara hora. Joder. Macho, tio. Quin cansament. Ja hem passat a part del Foix. I crec que ja ha de ser de les últimes dificultats, per avui. És el bombers, Quilòmetre 85. 15 metres, en teoria. No sé si eren 100 o 101. O sigui, menys, tu. Estic ja molt cansat, Molt cansat. I crec que la pujada total ja s'acaba aquí. Però no em vull fer il·lusions. En fi. Susto fuerte. No sé què collons surt aquí. A la pantalla me l'està allà molestant molt. Espero que sigui l'última pujada, L'última.
Si no, la pròxima la faig caminant. Ja em planto. Fins aquí. No puc més. Tot posat. Au. No veieu aquí, no? La torre de l'aigua. Si és que ho hem pujat tot avui, Ho hem pujat tot. Oh! Jordi, me la pagaràs. El dia que et porto jo a passejar. Va, Vilafranca, aquí endavant. Creuar el riachuelo. Ja meta, vamos. Bueno, ara sí, Ara sí que arribem. Per fi. Ui. Oh! Quin cansament, tu. Gràcies. Aquests gironins que arriben, també ens arriba aquest gravelista amb la seva camisa i la seva càmera. L'Òscar, com estàs, Òscar? Home, doncs bastant tocat, molt cansat i rebollit de l'escalfor i de la calor, però molt content. Bastant rebollit, d'on vens, Òscar, tu? Jo vinc de fer el Rosat. I d'on ets? Jo soc de Valls. De Valls, Sí. Capital de l'Alt Camp, Valls, Aquí amb els micros, la càmera, que no es perdi detall, Felicitats tots aquests de Valls que arriben del Poble Itinerari Rosat. I ens arriba també l'Àngel, diem bé l'Àngelem. D'on vens tu? Doncs ja ho heu vist. Quin cap de setmana més ben parit, com ho vaig patir, com ho vaig gaudir. Gravel Penedès és un d'aquells esdeveniments on s'hi ha d'anar, l'heu de viure, l'heu de gaudir i és que no tinc paraules per poder descriure-ho, amb tota la gent que ens vam trobar allí, gent que coneixia, gent que no coneixia, l'ambient que s'hi respirava, i és que és molt diferent a qualsevol altre esdeveniment de gravel o de ciclisme que heu pogut participar, i us ho recomano molt encaridament que l'any que ve no us ho deixeu perdre. Gràcies a en Jordi, a la Pilar, a la Gemma, a tota la gent que el fa possible, perquè és un esdeveniment fet des del cor, per la gent i perquè el gaudiu. I res, no m'entretindré més, és molt tard, estic acabant d'editar el vídeo, i subscriviu-vos, podeu fer-me de mecenes fent una aportació periòdica al canal, i que estic molt content de que em seguiu, de que em comenteu, de que vingueu a saludar-me, de que em digueu tio, com volen els teus vídeos, com algú ho puc veure aquí, i res, que sóc molt feliç, estic molt content, i més aventures que vindran. 1, 2, 3...